excepcional i em sap greu. En qualsevol cas, molt ràpidament, la voluntat avui era de compartir els elements generals que defineixen l'economia col·laborativa i reflexionar plegat sobre el repte que suposa per l'administració pública. O sigui, és cert que l'economia col·laborativa s'origina des del sector privat, però des del sector privat, efectivament, però s'origina primàriament per un xoc tecnològic, bàsicament, per l'ús de les noves tecnologies que generen noves activitats, que generen noves dinàmiques, i aquestes dinàmiques, tant l'usuari com l'eina tecnològica, com les empreses, com l'administració, les hem d'entendre de la millor manera possible per desenvolupar-ho i per treure'n tot el potencial. Havia estructurat la meva presentació començant agafant Airbnb com a exemple, perquè òbviament és el que coneixem millor, però intentaré sobrevolar ràpidament el que seria la història més pròpia d'Airbnb i centrar-me més en aspectes que ens ajuden a definir el fenomen en general. Tot comença l'any 2008, quan dos joves emprenedors a San Francisco no arribaven a pagar el lloguer i aprofitant que tots els hotels estaven ocupats a una conferència de disseny a la ciutat, diuen posem una pàgina web i allotgem viatgers a casa o assistents al congrés a casa i a veure què passa. Aquest és l'email que el Joe li envia a Brian dient escolta, per què no fem això? I el que van trobar, bueno, és que la cosa funcionava. I la cosa funcionava no només perquè hi havia demanda i perquè podia trobar-se oferta i demanda, sinó perquè es generava una dinàmica personal, es generava de fet una relació personal entre ells, anfitrions, i els viatgers que estaven a casa seva. Això, combinat amb una bona eina tecnològica, una bona enginyeria i el fet que estaven a San Francisco i van tindre molt de suport, de fet el millor ecosistema perquè la seva empresa creixés, ens ha portat a unes dimensions que a dia d'avui ja mostren a la plataforma més de 2 milions d'anuncis, presència a 34.000 ciutats i a 191 països. De fet, des de l'any 2008, des de l'època d'aquella imatge, més de 80 milions de viatgers han fet servir Airbnb per viatjar. I vaig directament a definir què és la plataforma i com la plataforma explica també el fons del fenomen. Airbnb és un web, és una plataforma que permet a viatgers que busquen experiències autèntiques connectar amb anfitrions que ofereixen espais únics a tot el món. Com funciona? Bàsicament el que fa el web és crear un entorn de transparència i confiança perquè aquest contacte pugui tenir lloc. En definitiva, estem parlant d'un anfitrió que està compartint un dels espais més preciosos, un dels actius que més valora, que seria la casa en la que viu, casa seva, amb un viatger que pot vindre a l'altra banda del món i és un complet desconegut. Perquè això pugui passar, i pugui passar de fet en temps rècord, el que desenvolupa la plataforma, i això és molt extens, i aquells que conegueu la plataforma, aquells que hagueu entrat al web sabeu la certa complexitat tecnològica que té, se basa en quatre principis bàsics. La verificació de la identitat, els missatges segurs i els pagaments segurs, la garantia a l'anfitrió i l'assegurança per l'anfitrió i el sistema de reputació online i de doble revisió. El que cal veure, i això ho passarem una mica ràpid, és que el web crea aquest entorn i és molt intens en eines de comunicació entre totes dues parts. Totes les condicions de la reserva les estableixen anfitrió i viatger, fins i tot el preu o fins i tot la data. Per a que això passi amb tota transparència, l'anfitrió i el viatger poden contactar, poden parlar en qualsevol moment, abans, durant i després de la reserva. I també el sistema de doble revisió és molt potent des del punt de vista de la reputació online. Si als anys 90 eBay se va inventar el sistema de les estrelles per valorar un servei o un producte, TripAdvisor ho va portar al turisme, Airbnb introduïx una doble vessant
O sigui, ja no és només el servei o el prestador de servei, en aquest cas l'anfitrió, qui és avaluat, sinó el propi viatger qui és avaluat i genera el seu propi perfil i genera la seva pròpia reputació. Això és crucial per entendre una economia que es basa en el paper del particular i el paper dels individus. Des del punt de vista de l'administració i les polítiques públiques, aquí el que m'agradaria posar de relleu també és el rol proactiu de la plataforma, de l'empresa, per parlar amb les administracions, explicar que això està passant, compartir aquestes dimensions d'aquest fenomen i, de fet, de la mà dels propis anfitrions i dels propis viatgers, aclarir el marc normatiu i desenvolupar normativa útil perquè aquesta activitat pugui créixer. Això té, des del punt de vista nostre de web, també la implicació que s'informa a l'anfitrió i a cada alta d'anfitrió de la necessitat de complir normativa local i, de fet, se'ls informa de la normativa local. En aquest cas, us he posat la normativa de Catalunya a Barcelona, que seguint aquest link se va a les fonts oficials d'informació de normativa a Catalunya. Fins ara he presentat ràpidament Airbnb i la plataforma com funciona i més o menys quin és el sistema bàsic de relació entre anfitrió i viatger. Anem al fenomen global de l'economia col·laborativa i reflexionem sobre aquells elements bàsics que la defineixen. En aquest sentit, durant els darrers 2-3 anys, la novetat, la dimensió del fenomen ha fet que moltes que s'hagi generat molt de debat al voltant de les definicions i al voltant de com concretar, com entendre i com, de fet, regular i desenvolupar aquestes polítiques públiques. Aquesta definició segurament és la més útil. És una definició feta per Nesta, que seria l'Agència Britànica d'Innovació, i que s'ha agafat com a un estàndard gairebé internacional. La Comissió Europea, per exemple, que està a punt de publicar un informe sobre l'economia col·laborativa, el potencial de creixement econòmic, ja està fent servir aquests principis. Bàsicament, estem parlant d'un fenomen que és possible gràcies a internet i a les noves tecnologies, que connecta xarxes de persones i actius, que utilitza la capacitat infrautilitzada d'actius tangibles i intangibles, que fomenta interaccions amb contingut i a través de confiança, i que implica una obertura de mires, inclusivitat i sentit d'allò que és comú. Poso molt l'èmfasi en aquests 5 punts principals perquè el que s'anomena economia col·laborativa és un àmbit extremadament ampli en el que molts sectors, molts webs, moltes activitats diferents i moltes regulacions diferents afecten. Aleshores, hi ha un debat sempre molt intens i molt interessant sobre quina és la definició que cada empresa, que cada model de negoci farà de la seva esfera d'economia col·laborativa. No és el mateix la definició que farà un Airbnb a l'allotjament, que farà un BlaBlaCar al món del transport, que farà un TaskRabbit al món de les habilitats, però el que sí que veiem és que aquests elements són bàsics i són comuns a tots. I ens serveixen també per desfer no mites, però sí confusions al voltant d'altres tipus d'economia. En definitiva, estem parlant d'un sistema senzill, molt flexible, que està canviant la manera com consumim i que deriva directament del canvi tecnològic. Des del punt de vista del consumidor i des del punt de vista d'un canvi de paradigma ampli, veiem com estem passant d'un segle XX caracteritzat per l'hiperconsum, on l'accés a crèdit, la publicitat de masses, i podríem dir l'obsessió per la propietat, ha marcat la relació entre consumidor i prestador de serveis, i estem passant a un segle XXI en què la reputació online substitueix l'accés a crèdit, la comunitat i el poder de la comunitat està substituint la publicitat de masses, i l'accés als béns i serveis està substituint l'antiga obsessió per la propietat. En aquest sentit, veiem com el consumidor està canviant el seu rol. Si abans tenia un rol passiu de client de serveis, ara té un rol més ric, més proactiu, en què els rols de
client i productor se poden confondre i es poden intercanviar. En aquest sentit, aquí m'agradaria presentar-vos també el perfil dels anfitrions a Barcelona, per posar l'èmfasi en el fet que estem davant d'un fenomen protagonitzat per particulars, per individuals, diguem, en oposició a l'economia clàssica on el paper de l'empresa i el moment de les corporacions seria molt més preponderant. Estem veient com els anfitrions a Barcelona tenen una mitjana edat de 38 anys, que els ingressos típics anuals són de 5.000 euros, això fa uns 200 i pico euros al mes, per tant veiem com són majoritàriament rendes complementàries, no la principal font d'ingressos. També veiem un creixement important del nombre d'anfitrions de 2013 a 2015. Pel que fa als viatgers, veiem dinàmiques importants com que també veiem unes mitjanes d'edat relativament altes, 34 anys, un nivell de despesa a ciutat molt alta i uns grups de persones relativament baixos. S'està venint en parella o com en volen tres persones. Veiem com un 73% dels anfitrions a Barcelona anuncien un sol espai. I veiem com les habitacions en residència habitual o una sola propietat serien el model predominant. També en el nombre de nits a l'any veiem com la gran majoria d'anfitrions a Barcelona ho fan d'una manera privada, particular, personal, perquè la intensitat de l'ocupació és relativament baixa respecte del total de nits de l'any. Llavors, posem en relació el que hem vist fins ara, que eren els principis generals que defineixen l'economia col·laborativa, el paper predominant del particular i el nou rol de consumidor, i reflexionem sobre la normativa, reflexionem sobre les polítiques públiques. Ens trobem sovint a premsa amb comentaris del tipus aquests nous models aporten competència deslleial, aquests nous models s'han d'adaptar a l'economia clàssica, i el que venim a proposar tots els actors implicats en l'economia col·laborativa, tant les empreses com els usuaris, com les associacions d'usuaris, és entendre el paper de la innovació, és que tots plegats assumim el repte de la innovació. Aquest tipus de comentaris, aquest tipus de comentari al voltant de l'economia col·laborativa ja es van sentir amb canvis tecnològics anteriors. Ja es van sentir quan va començar el tràfic rodat, ja es va sentir quan van començar a fer servir Skype o quan van començar a fer servir WhatsApp. El mateix tipus de comentari, el mateix tipus de debat al voltant de regulació i política pública. Aquesta és una història real que volia compartir amb vosaltres. És la primera llei que regula l'ús de l'automòbil a nivell mundial. És la llei britànica de l'any 1865. Una altra vegada, en aquell moment, el gremi dels carros a cavalls es van queixar que aquest model seria insegur, seria perillós pel consumidor i que representava competència deslleial. El que va passar era que la primera llei d'automòbil establia tota una sèrie de requisits que podien arribar a extrems, com que la velocitat màxima a ciutat havia de ser de 2 km/h, i fora de ciutat a 3 km/h, i a ciutat havia d'anar un senyor amb una bandera vermella davant del cotxe per senyalar que estava venint un cotxe a 2 km/h perquè la gent no prengués mal. Òbviament aquesta llei va evolucionar fins a arribar a la situació en què estem avui. Aquesta és una reflexió, aquesta diapositiva és una reflexió sobre com podríem entendre la normativa que afecta als anfitrions a Barcelona i a Catalunya. No és que haguem de treure aquí una decisió, una solució sobre quina és la normativa que ha de sortir. Senzillament ens serveix per entendre quines són les bases de l'economia col·laborativa des d'un punt de vista de política pública. Agafem-ho així. Veiem com la normativa tradicional ha anat
anant de models d'allotjament més clàssics a més innovadors, però regulant-ho com una activitat essencialment professional i una activitat exclusiva. Veiem com hotels, càmpings, hostals, etc. són regulats dins la normativa turística i l'habitatge d'ús turístic, que seria una de les normatives més recents, també entra dins de la normativa turística de caire professional. A l'altra banda de l'eix ens trobem una activitat que definim com no professional. Com la definim? A partir de quins elements la definim? Doncs elements com els que acabem de veure ara, la intensitat, però sobretot l'ús, la definició del propi habitatge, l'ús, la definició de la pròpia activitat. Si un habitatge té com a ús principal el ser residència permanent d'una persona, això té conseqüències respecte de l'activitat. Veiem com el seu ús per allotjar viatgers, en qualsevol cas, serà complementari. I per tal de fer-ho eficient, el que cal és una normativa que entengui aquesta naturalesa, perquè regular-la com allò que no és seria o podríem córrer el risc d'establir barreres d'entrada que inhibissin o que frenessin el creixement d'aquesta activitat. Quina és la diferència amb l'habitatge d'ús turístic? La diferència seria que un habitatge d'ús turístic és un habitatge que es defineix com un habitatge que de manera exclusiva se fa servir per allotjar viatgers amb lloguers de curta durada. Aleshores, aquesta seria la conversa més general, més genèrica al voltant de l'economia col·laborativa pel que fa al nostre diàleg amb Catalunya. Una altra vegada, no entro al detall, podríem estar hores parlant-hi, però sí que em semblava útil fer aquest punt, el punt necessari de donar proporcionalitat, de donar perspectiva al fenomen que efectivament volem entendre i al voltant del qual volem innovar. Aquest tipus de diàleg l'estem tenint nosaltres com a equip de polítiques públiques en molts països i en moltes ciutats del nostre entorn. El Regne Unit, el que seria la possibilitat d'allotjar viatgers a casa teu, està regulat des de l'any 2015. El que va fer el Regne Unit va ser simplificar tota la normativa d'habitatge que havien estat acumulant des dels anys 70 per entendre-la millor i per fer possible l'emergència de l'economia col·laborativa en aquest sector. A Portugal van fer una normativa de turisme que permetia als particulars allotjar amb molta flexibilitat. A França també el que s'ha fet ha sigut entendre i simplificar la normativa d'habitatge. A Hamburg també el que s'ha fet no s'ha regulat, senzillament s'ha donat transparència a la normativa d'habitatge que ja hi havia. I als Estats Units, la veritat és que és una història molt llarga perquè hi ha moltíssimes ciutats que ja estan desenvolupant aquest tipus de solucions. Des del punt de vista tècnic, una de les passes més ambicioses que hem fet en aquest diàleg ha estat desenvolupar acords perquè allà on hi ha taxa turística, la plataforma recapti la taxa turística de part de l'anfitrió, que és el responsable de la taxa, i liquidar-la directament a l'administració. És un cas anecdòtic però important i que ens explica, diguem, el nivell d'implicació, el nivell de sofisticació de la conversa que s'està arribant a tenir amb les administracions. També m'agradaria posar de relleu la importància dels usuaris. I no només parlo per Airbnb. Airbnb és un cas interessant també, perquè estem veient com, per exemple, a Barcelona mateix ja hi ha una associació oficial registrada d'usuaris, d'anfitrions en residència habitual. O sigui, són usuaris de l'economia col·laborativa en l'àmbit de l'allotjament. Per això ho estem veient en altres ciutats. O sigui, de la mateixa manera que el particular guanya protagonisme en la pròpia activitat econòmica, també està guanyant protagonisme en la interlocució amb l'administració. També està trucant a la porta de l'administració, està dient estem fent això, és completament nou, volem suport, volem que entre tots entenguem la política pública i volem, en definitiva, claredat jurídica al voltant d'aquesta activitat. Aquestes dinàmiques les veurem créixer en els propers anys. El creixement més espectacular que hem vist fins ara és el del nombre d'usuaris, perquè és el que arriba primer.
per donar-vos més dades, l'any 2015 fins a 300.000 catalans van viatjar fent servir Airbnb. O sigui, a Catalunya estem parlant d'uns 20.000 anuncis per tot Catalunya, però estem parlant d'això, de que ens estem apropant al 500.000 de catalans que fan servir aquest tipus de, aquesta manera de viatjar. Aleshores, per resumir una mica i per no consumir més temps, crec que és molt important posar perspectiva gairebé històrica, en el sentit que tenim un canvi tecnològic, un nou mercat que s'està creant, un nou mercat ben definit a partir de l'efecte xarxa que generen les noves tecnologies i la nova manera de viatjar i de consumir que està creant la transparència i la reputació online, i que això està generant totes unes dinàmiques en què el particular i el consumidor estan guanyant un protagonisme que no havia tingut fins ara. Entendre correctament aquests vectors ens ajudarà tant al sector privat com al sector públic a desenvolupar aquestes solucions. Solucions que la Comissió Europea ja està advertint que de cara, i donaré un altre exemple concret, de cara a l'estratègia de creixement econòmic 2020 de la Comissió Europea, l'economia col·laborativa ja està incorporada com una de les palanques de creixement més importants. O sigui, no és que tinguem l'opció d'esperar a entendre-ho, és realment una urgència i és realment un factor de competitivitat entendre l'economia col·laborativa com de la millor manera possible i com abans millor. Gràcies. Amb el temps, jo crec que amb el fons del missatge, és una sessió que em sembla que l'hem intentat programar en clau d'utilitat i potser amb un enfocament una miqueta valent. Aquests temes que seran com molt més freqüents i enceten un debat en el qual ens hi haurem d'acostumar a partir d'ara, sobretot perquè la influència que la tecnologia i els seus usos poden acabar exercint en les grans organitzacions encara no ha acabat d'explotar. I a nosaltres ens semblava que aquesta traslació d'iniciatives privades com la que ens encapçala Airbnb o qualsevol empresa o organització que intenti treballar o explotar aquesta relació molt més intensa que permeten aquest tipus de tecnologies, doncs, entre les persones i posar al mercat valors o intangibles que abans estaven desats i que continuaven sent d'aquestes persones i que ara els acaben decidint posar en el mercat i amb una sèrie de valors, doncs és una realitat que s'haurà d'afrontar d'una manera o d'una altra. Ho has fet amb una bona perspectiva i d'una manera proporcional, agafant paraules teves, i et felicito per això, no? Segurament entre el públic hi haurà persones, doncs, que et volen fer preguntes i que jo personalment agrairé si van més en la clau no tant de la vostra experiència particular, que tots les hem pogut tenir, no?, amb aquest tipus d'iniciatives a títol individual, sinó que intentem anar una miqueta més enllà i veure com us deia al començament, com pot influir aquest tipus d'experiències en organitzacions públiques com nosaltres, eh? Nosaltres que estem parlant tota l'estona de que els governs s'han de digitalitzar i que hem d'avançar i hem d'actuar cada cop més amb aquesta clau, hauríem de començar a esprémer les possibilitats i les ensenyances que ens aporten. Gràcies, Àngel. Vinga, va. Pregunta. Bon dia. Jo, al fil de les últimes reflexions que ha fet vostè, jo estic d'acord que l'economia col·laborativa és una nova realitat i que això ens interpel·la a les administracions a treballar d'una manera diferent. Les administracions tenim lògiques, doncs, basades probablement en alguns funcionaments propis del segle XX. De dues maneres, com que les lògiques de funcionament encara existeixen, segurament que haurem de gestionar aquesta convivència, que una mica és el que devia pretendre la Locomotive Act. Escolta, mentre no estiguem acostumats al funcionament de cotxes, al semàfor, haurem de gestionar aquesta convivència. Llavors jo em pregunto, clar, us posem un exemple, que no és d'Airbnb, els taxis, Uber.
com gestionem que uns senyors que són taxistes de Barcelona, que han comprat una llicència a preus doncs, que poden fregar els 100.000 euros, per tant han fet una inversió empresarial, i que per tant viuen d'aquesta despesa, com ho fem conviure, lliure'ns una mica, amb un senyor que quan plega, doncs, com que té unes hores lliures, es dedica a passejar turistes. Clar, això és una competència deslleial, en diríem termes potser de segle XX, que d'alguna manera hem de protegir els drets d'aquests individuals. Igual que hem de protegir també els drets de l'usuari, escolta, un taxi té unes mesures de seguretat, unes revisions, o els restaurants. Els restaurants els exigim doncs, que hi hagi unes instal·lacions, etcètera, etcètera, que qui ofereix sopars a casa seva no ho és. I igualment, aquests taxistes o aquests restaurants o aquests hotels paguen uns impostos i són coneguts per l'administració tributària. Clar, tot això com ho traslladem a l'economia col·laborativa? Segurament no podem partir de censos com partim fins ara, però sí que hem de tenir, d'una banda, la capacitat de controlar i recaptar els impostos que devinguin aquestes activitats i després que hi hagi un mínim control doncs, per allò que, si més no, a totes les organitzacions hi ha un 2% de díscols que poden intentar doncs, fer el viu i no complir la normativa. Com ho gestionem tot això, aquesta transició? Perdona, perdona. No entraria en casos concrets que a més no coneixo el detall i que prou complicats són. Jo crec que hi ha diferents elements que sí que poden respondre a aquesta pregunta. Primer hauríem de reflexionar sobre el propi concepte de competència deslleial respecte a la indústria clàssica. O sigui, les autoritats de competència tenen, de fet, venen a donar la raó a tots els nous models d'economia col·laborativa en el sentit que no representen competència deslleial des del moment que estem parlant d'activitats que en essència són diferents, malgrat que treballin al mateix sector, i que en molts casos són complementàries. Això em refereixo directament a les autoritats de competència. Crec que és molt important la proporcionalitat. O sigui, és veritat que el que ha fet l'administració tradicionalment ha sigut controlar, donar garantia a l'usuari i al consumidor al voltant dels serveis que prestaven empreses. Ara el que ens estem trobant són serveis prestats per particulars. El que en qualsevol cas hem d'entendre és que les solucions que aportin les administracions siguin proporcionades a la naturalesa de l'activitat que s'està realitzant, siguin proporcionals i siguin eficients, perquè si els requeriments, per exemple, per a algú que està allotjant a casa seva a un viatger, com vèiem, 40 nits l'any, han de ser les mateixes que un hotel que allotja 300 persones en un edifici que està destinat per a això i de pública concurrència, o sigui, podria senzillament matar l'activitat des del punt de vista que els particulars no es complicaran la vida, no se us complicaran l'existència amb una sèrie de requeriments que ells no poden complir. Aquesta proporcionalitat no només val per aquest exemple, val per tots. O sigui, estem una altra vegada veiem dinàmiques en què la naturalesa del prestador de serveis és completament diferent. I no, per una banda, no és competència, per altra banda, competència deslleial, perdó, competència sí, i no hi ha cap problema. Per altra banda, la necessitat de solucions proporcionals segurament és la clau de volta perquè tot això flueixi i que tot això funcioni bé, però sobretot pensant en l'usuari i pensant en el productor d'aquest servei específicament, no pensem en la lògica clàssica, perquè si apliquem la lògica clàssica, ni que sigui estirant-la, segurament crearem barreres d'entrada. I ja està, senzillament posar perspectiva amb tot plegat. Sí, perdoneu, és que tenia un tercer punt. També hauríem de reflexionar com s'ha regulat alguns sectors industrials. O sigui, crec, i això serà una miqueta provocador, crec que els nous serveis que venen de l'economia col·laborativa en algun sector i en algun cas també reben responsabilitats i també reben garrotades de situacions que no els corresponen. Per exemple, us posaré un exemple nostre directament, que moltes vegades quan parles amb hotelers et diuen és que el problema és que nosaltres tenim moltíssima regulació, que hem anat carregant durant molts anys, és desproporcionada la regulació que tenim fins ara. I la solució que de vegades et diuen no, els nous actors no poden entrar perquè tenim massa regulació.
la culpa que hi hagi massa regulació als sectors tradicionals no és dels nous entrants en el mercat. O sigui, la solució és racionalitzar la normativa dels sectors tradicionals, no posar barreres d'entrades als nous. Això és un punt important que també lliga amb aquesta reflexió. Hola, bon dia. La meva pregunta era si heu visualitzat d'alguna forma que l'economia col·laborativa pugui generar menys dependència de les administracions i en conseqüència generar menys pressió pressupostària per les administracions en si mateixes, és a dir, si aquesta iniciativa pot generar més, entre cometes, autodeterminació ciutadana, no? És una molt bona pregunta. M'agradaria acabar de contestar la pregunta, és que era tan general que també m'ajudarà per lligar. El tema dels impostos, per exemple. També cal proporcionalitat en els impostos, però el fet que els impostos estiguin adaptats en particular no vol dir que no estiguin pagant impostos. O el fet que impostos clàssics molt visibles del món de la indústria clàssica diguem no siguin tan visibles com els dels particulars, no vol dir que no s'estiguin pagant molts impostos i que no hi hagi la possibilitat inclús d'afinar millor aquest tipus d'eines. Sí que és veritat que hi ha una certa sensació que el particular guanya autonomia. Però jo crec que és una autonomia ben entesa, en el sentit que estem passant d'una situació en què el particular està amagat, entre cometes, a casa seva, a un moment en què el particular té molta més visibilitat com a actor. Precisament, segurament aquest fet que guanyi visibilitat fa la sensació que guanya autonomia, quan en realitat està guanyant responsabilitat. Una altra vegada estem parlant d'un model socioeconòmic que està incorporant activitats que abans o bé no existien o bé es movien en l'àmbit informal de l'economia. Per tant, és cert i és bon punt que pot semblar que guanya autonomia, però jo diria que és autonomia amb responsabilitat i de fet aquest segurament des del punt de vista de la política pública sigui un dels punts més interessants per a l'administració, en positiu. De la veritat és que els en la mà però ben bé, no sé què vull dir. A veure, un parell d'idees que m'han passat pel cap. D'una banda, dèiem, l'administració dona confiança, no?, al consumidor en l'economia tradicional. Bé, jo penso que l'economia col·laborativa, aquesta confiança és la base de tot i per mi és més important fins i tot i més, vaja, perquè aquesta doble avaluació en fi, és absolutament clara i diàfana, no? Jo crec que l'aproximació del ciutadà a l'administració no sempre és precisament aquesta de confiança, no? Més aviat és de temor i, en fi, tots hi treballem i procurem fer-ho tan bé com podem, però sabem que encara hi ha camí a fer en aquest sentit, no? I després hi havia alguna altra cosa que volia dir, però és que se m'ha anat del cap. Però en tot cas crec que la confiança és claríssima en aquests casos, encara que la regulació sigui menor. No? I respecte del... Perdó, una altra qüestió que se m'ha acut, que el tema impositiu, bé, d'una banda hi ha la taxa turística que s'aplica, però després hi ha un règim de renda molt dur, per al lloguer eventual, molt dur, perquè això que dèiem, no?, que és una iniciativa que els particulars solen prendre doncs, perquè els va per tarannà, doncs, relacionar-se amb gent de fora, perquè els arregla una mica l'economia, però després resulta que precisament perquè el particular s'ho fa tot, es pot desgravar moltes coses i rep unes clatellades importantíssimes. Vull dir que la feina li queda molt poc retribuïda. Bé, gràcies. Sí, també és un punt molt interessant el tema de la pròpia confiança amb l'administració. I és una cosa que també hem pogut experimentar i parlo com a part de l'equip de polítiques públiques d'Airbnb, però també parlant amb anfitrions i parlant amb usuaris. Se pot veure com al principi de tot, l'any, doncs farà uns 4 anys, l'estat de desorientació d'un usuari era molt alt, molt més alt
que els dubtes que pugui tindre ara. I del punt de vista de l'administració entenc l'altra banda també. O sigui, és interessant, clar, l'administració coneix que l'usuari és exigent i que moltes vegades desconfia de l'administració. En aquest sentit és interessant un altre exemple de com s'està aproximant l'usuari i l'administració. Un altre exemple seria aquestes associacions d'usuaris d'economia col·laborativa. Veiem com l'Associació de Veïns i Anfitrions de Barcelona, que és aquesta associació que estava mencionant, un dels seus projectes estrella és el de precisament informar sobre, per exemple, declaració a la renda, com fer la declaració a la renda, informar prèvia conversa amb l'administració, que ells tenen amb l'associació, fan una mica de pont per crear aquests vincles de confiança entre uns nous usuaris amb una nova activitat que no estan tan acostumats a saber com es regula i com es treballa, i una administració que la veritat és que també li ve de nou en moltes vegades. Hola, bon dia. Jo, bueno, més que una pregunta, volia comentar que arrel de, bueno, que toca, no?, que arrel d'un acord de govern de l'abril d'aquest mateix any s'ha aprovat la Comissió Interdepartamental de l'Economia Col·laborativa, i que des del Departament d'Economia i del d'Empresa i d'altres bueno, ja es veu el repte que tenim per endavant, no?, d'intentar, més que regular això, intentar donar-li cabuda, no?, perquè un dels objectius de la comissió és el desenvolupament de l'economia col·laborativa. Bé, l'economia col·laborativa es desenvolupa sola, no? Més que res és donar-li cabuda i permetre que aquesta activitat es pugui desenvolupar a Catalunya dins d'un marc tant bueno, una seguretat jurídica, des de l'àmbit tributari, des de l'àmbit laboral, des de la protecció del consumidor, és a dir, donar aire i permetre que això, clar, o sigui, la durada d'aquesta comissió serà d'un any. Estem començant a treballar en el pla de treball, en la primera reunió de la comissió, i veiem que bueno, que és una quantitat de feina bastant ingent, i farem el que podrem, però bueno, que l'objectiu de la Generalitat en aquest sentit, des del punt de vista dels tècnics, jo parlo des del punt de vista dels tècnics, no de les altres esferes, però sí, estem treballant en això i creiem que realment es podrà fer alguna cosa, que no volem deixar que això passi i ens volem adaptar a les noves corrents. Sí, és una gran iniciativa del govern de la Generalitat, i nosaltres, vaja, ja ens han dit que ens convidaran, ara dir si ens conviden, però ja ens han dit que ens convidaran. És un debat que creiem que serà molt útil, en el que crec que els elements generals, més que concrets, que hem comentat precisament avui, seran de gran ajuda. O sigui, centraran el debat d'aquest grup de treball, perquè afortunadament sí que és veritat que hi haurà un treball sectorial o sectorialitzat, però els grans conceptes precisament se podran posar sobre la taula, i els grans conceptes són això: directiva de serveis, lliure competències, simplificació administrativa i jurídica, etc, etc, etc. És precisament el tipus d'esforç que cal fer, i és molt d'agrair. Sí. Abans de l'intervenció vostra, que és una normativa que no serà general, s'incorporarà sectorialment a cada una de les normatives sectorials ja existents, i és un, jo crec personalment que és un gran pas, no? Perquè aquesta comissió haurà d'elaborar un informe que elevarà el govern, i s'hauran de prendre tot un seguit de determinacions, que són els mateixos problemes, doncs, que es troben i s'han de trobar els governs que es pretenguin ser avançats, no? També s'esperarà el que digui la directiva europea pertinent, que ha d'acabar influint també en l'àmbit dels estats membres, etc, etc. En qualsevol dels casos també és normal que els governs, és una visió personal meva, no ho agafeu, vagin reaccionant una miqueta el que deies tu, no? L'economia col·laborativa és un fet existent, normalment les normatives sempre van per darrere intentant regular el salt, no?, cap on ens fa evolucionar la tecnologia i altres àmbits, també els àmbits organitzatius, no? Les organitzacions no estan preparades per aquests canvis, i en qualsevol cas els governs ens haurem d'anar acostumant, si de debò ens volem digitalitzar, anar-nos a convertir una mica en plataformes de serveis.
haurem de prendre en comptes de grans normatives i de crear serveis en totes unes fases super hiperestructurades, doncs haurem d'anar prototipant i anar assajant moltes coses que funcionaran en plan beta, perquè la societat es mou molt ràpidament. Jo m'imagino el govern d'aquí un cert temps amb una capacitat àgil i d'organitzar serveis com ho podria fer qualsevol plataforma, no? El que puguem entendre per una plataforma, no? Un govern plataforma de serveis, no? Al capdavall, si hi ha aquestes iniciatives, no és tampoc per anar a enganyar els governs o per veure per on se'ls pot filtrejar, no? Sinó que és, o driblar, perdó, sinó que és perquè la societat en deu tenir necessitat. I llavors també la societat deu tenir necessitat que nosaltres ens promovem prou lleugerament per estar a l'alçada del que se'ns va demanant. Perdona, eh? Sí? Aquí. Hola. Vagi per endavant que jo sóc usuari, he sigut usuari de diferents serveis d'economia col·laborativa, Airbnb, Uber a Barcelona quan existia, i també d'intercanvi de cases. Per tant, tinc una certa experiència en aquest àmbit, satisfactòria per cert. Jo volia que desenvolupessis una miqueta més un tema que ja has mencionat abans que em sembla molt important, que és el tema de la regulació dels sectors existents. De fet, jo crec que hi ha dos grans reptes. Un és regular aquests nous serveis que es presten, on per suposat ha d'haver-hi una regulació, la mínima possible, i per suposat han de pagar tributs, els que pertoquin, els que es defineixin que siguin raonables i proporcionals. Aquest és un repte, però per mi el gran repte que s'ha mencionat anteriorment és com regulem una sèrie de sectors que fins ara estan funcionant en règim de quasi monopoli. I això venen d'unes històries del passat amb les quals s'han de transformar i s'han d'adaptar amb els nous temps. I estic parlant, per posar el cas més polèmic, el dels taxis. No? És a dir, en molts sectors, quan les persones que tenen un negoci tenen que treballar en règim d'absoluta lliure competència. Hi ha alguns altres sectors, el de taxis per exemple, però podríem parlar de farmàcies, podríem parlar d'hotels, etc., en la qual l'administració defineix unes condicions que al final donen uns privilegis a uns pocs. Normalment es fa amb una visió d'interès general o amb un esperit inicial d'interès general, però a vegades això amb el temps es va pervertint. No? Aleshores, la qüestió aquí per mi és com redefinim la regulació d'aquests sectors que estan funcionant en règim de monopoli en un context en què la Unió Europea va aprovar una directiva de serveis en la qual ens diu que s'han d'anar acabant tots aquests monopolis o quasi monopolis. No? I m'agradaria, bueno, si podies desenvolupar una mica més aquest àmbit per l'impacte que us té vosaltres. No? Sí, doncs precisament, no sé, moltes vegades puc parlar de la nostra conversa amb els hotelers. Moltes vegades els ho diem molt directament. O sigui, aprofiteu l'oportunitat de simplificar el vostre, o sigui, racionalitzar el vostre marc normatiu. I aquí hi ha un xoc tecnològic, aquí hi ha un canvi de paradigma, està canviant el panorama per patros i per natros i per tothom. Està clar, jo només reiterar i tornar a incidir en que els principis, la directiva de serveis, la directiva d'e-commerce, la postura general de la Comissió Europea i del regulador en general, de fet, com més general, com més genèric, més flexible és molt clara en aquest sentit, en el sentit d'assegurar una lliure competència, assegurar que l'economia europea tingui la permeabilitat, tingui capacitat de generar nous negocis, i per en això cal simplificar el que hem conegut fins ara. Que això no vol dir que perdi competitivitat en absolut. O sigui, podem agafar el cas dels hotels tranquil·líssimament, estan en números rècords a Europa, de creixement, de rendibilitat, d'ocupació, absolutament de tot. I estem veient com estan aprofitant aquests temps, o de fet estan començant a aprofitar aquests temps, també per innovar i per donar una passa endavant en el seu propi negoci. Crec que fa molt pocs anys que l'economia col·laborativa està agafant protagonisme. És un camí que té els seus sotracs, que té els seus, òbviament és moltíssima energia i moltíssima pugna entre diferents actors,
pero senzillamente eso se anirá aterrant los propios años y se anirá aterrant en esta línea, una línea en que es permitirá la entrada de nous, dels nous actors que vienen de la mala economía colaborativa amb normativa molt flexible y molt adaptada als seus perfils y se agafará como factor de crecimiento económico como otras industrias, como otras actividades se han agafat en el pasado. El marc normativo y el marc político que está marcando la Comisión Europea en aquest sentit es muy claro y marcará la pauta y van exactamente en la línea que tú comentabas. És a dir, el que no podem canviar en regulació és que hi ha un canvi de tendències en el consum en què les persones, doncs, a part de posar en valor una sèrie d'actius que teníem allò amagats o infrautilitzats, tot això, doncs, hi ha un canvi també de valors, de respecte i de vetllar pel medi ambient, no? Una mica també per veure, doncs, cap a quin tipus d'economia es vol anar avançant, no? Si volen continuats estocatges o un altre que sigui, doncs, més respectuós amb els models de creixement. Hi ha tota una sèrie de valors que estan empuixant-se i que són els que acaben provocant també aquest canvi de model, no? Per això deia que mirem més enllà de les experiències particulars que podem tenir, que tots les tenim en aquest tipus de plataformes, doncs que mirem també el que hi ha darrere, perquè ens marcarà el ritme de tots aquests propers anys que venen, no? I si no som capaços d'entendre això, estarem una mica desubicats. Imaginem-nos com a administració, no? Ja ens passa com a persones, com a administració tenim el deure d'estar a l'alçada. I sí que us volia agrair, o si de cas deixaria... Hi havia alguna pregunta més? Perdona, doncs. Fes. Bueno, mira, en el cas d'Airbnb, centrant-nos en la normativa vigent, m'agradaria saber quines restriccions us trobeu o quins més conflictius us trobeu, per exemple, en la normativa sectorial, normativa urbanística, o bé a normativa civil, i que planteja problemes amb el sector. En segon lloc, d'aquestes propostes o exemples de normativa, quin és potser el model que més s'apropa a conciliar els interessos dels usuaris i de les plataformes amb l'interès general? I en tercer lloc, si hi ha alguna forma de controlar els possibles abusos que es facin d'aquest tipus d'activitat? A veure, són tres preguntes. La primera, i resumint molt ràpidament, en l'àmbit personal no professional ens agradaria més claredat jurídica perquè els particulars puguin allotjar viatgers a la seva residència permanent, allà on viuen. També ens agradaria que la normativa d'habitatge d'ús turístic en combinació amb les normatives urbanístiques tinguessin el focus, no com fins ara, en els grans gestors o en l'àmbit corporatiu dins de l'habitatge d'ús turístic, sinó que tinguessin més focus en els particulars que tenen una sola propietat, o sigui, un pis buit o una residència secundària. La segona pregunta era sobre normativa internacional. Pel cas de Catalunya veiem útil l'esforç de simplificació i d'anàlisi que ha fet França, en el sentit que l'habitatge d'ús turístic està regulat, la veritat és que molt semblant aquí, però l'habitatge, o sigui, l'allotjament a residència permanent l'han definit molt bé al voltant de l'espai privat d'una persona que viu a casa seva. Estic simplificant, estic fent un mega resum. I en termes de control de l'activitat, el que cal fer és, des del nostre punt de vista, és una altra vegada aprofitar les eines jurídiques i de control administratiu existents, que n'hi ha moltes, i buscar la complicitat de les plataformes en l'àmbit de la comunicació, sensibilització i qualsevol tipus d'eina dins la plataforma que permet que l'anfitrió sigui conscient i compli la normativa local, però també la complicitat dels usuaris. O sigui, també he posat molt l'èmfasi en les associacions, en el rol de l'usuari com a ciutadà en la seva relació amb l'administració. Això està molt per desenvolupar, està realment a les beceroles i falta molt per veure fins quin punt aquestes associacions poden fer tasques de certificació, de comunicació i sensibilització i fins i tot d'ajudar l'administració a entendre millor aquest tipus d'activitat. O sigui, donaré per molt aquestes preguntes. Molt bé, si us sembla ho deixem aquí. Ara no ens veurem fins passat l'estiu, concretament el 19 d'octubre, en què parlarem, que crec que és una mica la continuació del que ens has deixat avui obert, que és com les organitzacions s'han de transformar en aquest procés de digitalització, no? I comptarem amb en Lluís Villa, que és un consultor molt expert, que com sempre us recomano que no us perdeu,
perquè ens pot aportar moltes pistes amb els deures que tenim pendents. Gràcies per l'assistència. Gràcies.